Quina relació pot tenir Guillem Agulló, l'Assemblea de Veïns de Campbell de Pineda de Mar i Plataforma per Catalunya? Són més de la que us penseu. Els feixistes estan per tot arreu. Comencem. L'11 d'abril de 1993, Guillem Agulló va ser assassinat a Montanejos, al País Valencià. El seu assassinat va ser un cop molt dur per al moviment juvenil independentista i d'esquerres. Des d'aleshores, cada 11 d'abril es commemora la seva pèrdua, tant per la brutalitat dels fets com per la impunitat amb què els feixistes van arrabassar la vida del jove maulet. El cas va rebre la complicitat de la classe política del moment, és a dir, el PP, de la policia espanyola i de la premsa. Però per què el cas de Guillem és tan viu avui en dia? Doncs perquè la seva lluita encara és actual, perquè els seus botxins caminen impunes. El seu assassí, Pedro Cuevas, fins i tot es va presentar a les eleccions municipals del 2017 amb Alianza Nacional, un partit espanyolista i d'ideologia ultradretana i xenòfoba. Pedro Cuevas va tornar a trobar-se amb la justícia. Aquest cop va ser durant l'Operació Panzer, que va desmantellar una xarxa neonazi formada per 3 partits: Alianza Nacional, Democracia Nacional i Espanya 2000. Aquesta xarxa operava sota l'organització FAS, el Frente Antisistema. Aquest grup justificava el Tercer Reich, divulgava el nacionalsocialisme i l'odi contra els immigrants i homosexuals. Però anem a centrar-nos en Espanya 2000. El 23 d'abril del 2016 es va dur a terme la confluència de 3 partits amb ideologies similars: Espanya 2000, amb l'empresari i proxeneta José Luis Roberto al capdavant, Plataforma per Catalunya, el partit fundat per Josep Anglada però que el van fer fora i ara vés a saber a què han ficat al davant, i finalment el Partido por la Libertad, amb la cara visible de José María Ruiz, advocat del sindicat ultradretà Manos Limpias. Aquests 3 partits han fundat Respeto. Amb tantes sigles i noms de partits estareu fets un lío. Anem a fer un esquema per situar tota la informació. Hem començat amb Guillem Agulló. El seu assassí, Pedro Cuevas, era militant d'Alianza Nacional i va ser enxampat durant l'Operació Panzer, juntament amb membres de Democracia Nacional i Espanya 2000. Després hem dit que Espanya 2000, aquest any, s'ha unit amb Plataforma per Catalunya i amb el Partido por la Libertad per crear Respeto. Durant l'acte de presentació de Respeto, hi va estar presents líders de partits ultradretans europeus, com Pejida, Alba Daurada o el Front Nacional. Qui són aquests partits? L'extrema dreta europea està activa i creixent amb les seves aspiracions. Estan presents en nombrosos països, dels quals en destaquem 3. Alba Daurada de Grècia, liderat per Nikolaos Mitsotakis, Pejida d'Alemanya, liderat per Luch Bachmann, i el Front Nacional, liderat per Le Pen. Aquests 3 tenen en comú diferents aspectes de la ideologia feixista, però actualment defensen aferrissadament el rebuig dels immigrants i una defensa desmesurada i exaltada de la nació. El seu discurs és el de l'odi, el de la ignorància. El feixisme avança si no se'l combat. Però per què fem aquest repàs del feixisme a l'estat espanyol i a Europa? Recentment, a Pineda de Mar hi ha molta polèmica per la intenció del col·lectiu musulmà del poble de situar un centre de culte al barri del Carme. L'Assemblea de Veïns de Campbell s'ha mobilitzat en contra i mitjançant les xarxes socials van convocar una assemblea el passat 27 d'abril. Però, sabeu qui va assistir a la primera assemblea de l'Associació de Veïns de Campbell? Mònica Lora, regidora de Mataró, de Plataforma per Catalunya, el partit que s'ha fusionat amb Espanya 2000 i el Partido por la Libertad. Cal remarcar una fotografia que té penjada a la seva pàgina pública on surt amb Tatjana Festerling, una de les líders de Pejida. Sí, el partit neonazi alemany. Una associació de veïns no pot relacionar-se amb partits polítics de caire feixista i xenòfob com Plataforma per Catalunya. Alhora, volem denunciar tot un seguit de comentaris racistes i xenòfobs que hem recollit de la pàgina de Facebook L'Actualitat en Pineda, molt freqüentat per gent propera de l'Associació de Veïns de Campbell. La majoria de comentaris es van produir quan una persona va penjar un article magnífic de Xavier Puig, periodista i pinedenc, desmuntant els mites antimesquita, que no és una mesquita, i al qual podreu trobar l'enllaç a la descripció d'aquest vídeo. Alguns d'aquests comentaris han estat: «Pero, que se nos ha ido la olla, que queremos más terroristas en nuestro país. Y luego que vayan reventando a bombas y se inmolen por media Europa. A eso se le llama vulgarmente me agacho y ya si eso me das por ahí. A usted quizá no le moleste, pero a los vecinos del barrio Campbell sí por la ubicación. Que la ubiquen en el polígono.
Solo nos molesta la ubicación, no somos racistas. Igualmente, el dinero de la mezquita se puede destinar a otras cosas que son necesarias. Otra vez, no és dinero público. S'estan escampant un seguit de mites sobre el col·lectiu musulmà que són clarament atacs racistes i volen que aquests s'escampin per tot el poble. Tots i totes, com a poble unit i solidari, no hem de permetre que segueixin promovent la islamofòbia. Unim-nos sense importar les diferències de la religió, d'origen, de gènere, de color de pell, d'idioma, d'orientació sexual. Defensem la nostra convivència. Defensem pobles lliures de discriminació, perquè el feixisme i el racisme avancen si no se'ls combat.